amics i amigues, sigueu benvinguts i benvingudes a la tercera i darrera taula rodona en el cicle La repressió no s'atura. En aquest cas, amb el nom de La repressió ara i avui, que compta amb la participació de Dolors Bassa, mestra i psicopedagoga, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies durant els anys 2016 i 2017, cessada per l'aplicació del 155 de la Constitució, de l'article 155 de la Constitució espanyola, condemnada i sentenciada a 12 anys de presó i inhabilitació pels fets d'octubre de 2017, actualment en llibertat per un indult reversible, com ella li agrada definir, després de 1.221 dies de presó. Moltes gràcies, Dolors, per la teva presència avui entre nosaltres i per l'esforç que has passat fins a les terres del Camp de Tarragona, des de Torroella de Montgrí, la teva estimada vila del Baix Empordà. També ens acompanya en aquesta taula rodona el montbrionenc resident a Valls, Albert Bages, acusat i condemnat per injúries a la corona. L'Albert, malgrat la seva actitud, va tenir la valentia davant l'Audiència Nacional Espanyola, utilitzant el seu dret a la darrera paraula, d'afirmar: el meu dret a la llibertat d'expressió està per damunt de tot i penso que sento una animadversió envers la monarquia perquè és una institució retrògrada que no hauria d'existir. Moltes gràcies, Albert, per estar avui amb nosaltres. Moltes gràcies per la teva valentia i pel teu coratge. Comptem també amb la participació de Iñaki Rivera, professor titular de Dret Penal de la Universitat de Barcelona i director de l'Observatori del Sistema Penal i dels Drets Humans. Iñaki reuneix el doble perfil no massa freqüent d'acadèmic i activista. Com a acadèmic és director científic del màster en Criminologia, Política Criminal i Sociologia Jurídico-Penal, i també del doctorat en Dret i Ciència Política de la Universitat de Barcelona. Té més de 200 publicacions i ha dirigit més de 60 tesis doctorals. Com a activista, ha destacat en la denúncia, sempre documentada, de les presons i del sistema penal a Catalunya i a Espanya, de la tortura i de la violència institucional. Moltes gràcies també, Iñaki, per la teva feina de denúncia i per haver acceptat participar en aquesta taula. Comptem també amb un jove periodista, el Jan Magaroles, salouenc, d'origen salouenc. El Jan tindrà a càrrec la funció de coordinar el debat i estimular les preguntes i intervencions. Moltes gràcies per haver acceptat aquest encàrrec. I hem de dir que hem de ser precisos i puntuals per dos motius avui. Durarà una hora i mitja aproximadament aquest acte. La primera raó és perquè tenim, com podeu observar, una intèrpret de llenguatge de signes en català, de persones que ho necessiten. I més d'una hora i mitja, doncs, és una feina molt esgotadora, per tant, d'implementar respectar aquesta hora i mitja. A més, doncs, hi ha persones aquí que, com a conseqüència dels focs que estan assolant el país, han de sortir molt puntuals i han de marxar cap a diferents llocs, entre ells en Iñaki Rivera, que ha d'anar a Pinós a la província de Lleida. La secretària també, que penso que té el foc a prop al seu poble, a la província de Lleida. Per tant, intentarem ser molt puntuals.
La temàtica d'aquest cicle de taules rodones que hem celebrat aquesta primavera de 2022 és la repressió. La repressió desfermada, histèrica, irracional, però perfectament orquestrada per l'estat espanyol després que l'octubre del 2017 es sentís amenaçat i literalment contra les cordes com a conseqüència de les mobilitzacions massives del poble de Catalunya en favor de la República Catalana i de la independència. Com sabem, històricament, la repressió busca sempre el mateix. Sempre el mateix. La divisió i la desmobilització dels que lluiten. I per això, la millor resposta contra la repressió és la mobilització. Contra la repressió no hi ha més antídot que la unitat d'acció i la persistència en la mobilització fins a la consecució del nostre objectiu final, la independència. Aquest cicle de taules rodones, des de la unitat d'acció de les entitats convocants, Òmnium Cultural, Assemblea Nacional Catalana, Tercera Joventut per la República, Sede de Tarragona i Esquerra Independentista de Tarragona, busca precisament això, ajudar a prendre consciència d'aquest fet, que només amb la mobilització, el més àmplia i massiva possible, aconseguirem frenar la repressió. Per això aprofito per recordar que el proper dissabte, dia 18, al Parc Saavedra tindrà lloc la festa de Cloenda. Teniu unes folletos que així doncs, ho anuncien les taules. La festa de Cloenda d'aquest cicle en el qual hi haurà tallers antirepressius, actuacions musicals, taula rodona amb represaliats del nostre territori i un dinar de germanor al qual podeu, podeu adquirir els tiquets amb antelació en els diferents locals de les entitats convocats. I avui, aquí també, quan hagi acabat el fonament l'acte, també us podreu comprar. Volem agrair, com no, l'amabilitat dels serveis d'Oficines de Cultura per haver-nos cedit la seva sala d'actes i a tots vosaltres presents per la vostra assistència. Acte, ja ho he dit, que en la qual comptarem amb una persona intèrpret del llibre de signes en català. Deixeu-me que acabi amb unes paraules plenes d'esperança i d'esperit de lluita que vaig tenir l'honor d'escoltar aquest dilluns, el dilluns dia 13, dites per la novel·lista i poetessa mallorquina Antònia Vicens en l'acte en el qual se li va fer entrega del 54è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i que encara retornen dins del meu cap. Orgull de ser catalans universals. No sucumbim. No us arrosseu a amenaces insidioses. Durant les hores baixes, dies grisos, la nit més blanca, no oblideu que hi som. I contra la força de les paraules, el poder de la poesia i el saber dels nostres morts, ningú no hi podrà fer res. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. Gràcies també a tots els assistents. Benvinguts a la taula rodona i esperem que us interessi i que sigui de profit. Em sembla que el president Zacarías Inán ja ens ha presentat les tres persones que formen avui part d'aquesta taula rodona. Jo no ho faré, no ho repetiré i no ho faré millor perquè no ho faré millor. I en tot cas, si em permeteu, complirem un favor inicial perquè l'Iñaki m'ha demanat poder llegir un text que s'ha preparat ara a l'inici i no res, donarem primer veu a l'Iñaki perquè em sembla que el que ens vol llegir és molt interessant. Endavant. Bueno, moltes gràcies. Bona taula a tots i totes, moltes gràcies per la invitació. Estarem aquí amb tots vosaltres, amics nou i contundes. No se sent, no se sent. No se sent. Sí, bueno, només dir que moltes gràcies per convidar-me a aquest acte i per trobar una altra vegada amb la Dolors després de l'última vegada dins de la presó, que va ser l'última vegada que vam coincidir i de conèixer aquí els nous amics. Jo havia preparat, efectivament no sabia que havia de parlar amb ells i m'havia preparat tot un text, bueno, tota una reflexió teòrico-política
sobre la repressió i què vol dir la repressió i després una sèrie de gens, però intentaré retallar pel tema del temps. No? Unes petites reflexions així d'inici. No? La manera d'intentar tenir una definició de lo que és la repressió la podem trobar en un famós filòsof francès, Michel Foucault, que es va esforçar molt per definir el concepte de la repressió, dient que era un conjunt clarament heterogènic que pot comprendre discursos, institucions, reglamentacions jurídiques, ordres governamentals, instal·lacions arquitectòniques, enunciats científics i valoració moral, entre d'altres elements. La repressió és una xarxa que pot establir-se entorn de tots aquests elements i té una legitimació d'intentar la construcció sempre de subjectivitats callades i obedients. Em semblen unes paraules de fa dècades molt importants de recordar avui. La repressió utilitza una sèrie d'elements. Un primer element és el llenguatge, inexorable, que sempre s'expressa mitjançant un sistema, que no és qualsevol sistema, sinó que és el que anomenem el sistema penal. El sistema penal té una divisió que sempre expliquem nosaltres a la Facultat de Dret, a la Universitat de Barcelona, on jo soc professor. El sistema penal estàtic és el procés de producció del dret, el procés d'aprovació de les normes, i el sistema penal estàtic o conjunt d'institucions que especialment són la policia, els jutges i la presó, tres instituts, diguem, per portar a terme la repressió de la que parlava a l'inici. No? Jo havia pensat en parlar també d'una reflexió de la meva vida personal que està atravessada, però per què jo vaig arribar aquí, en definitiva, perquè tot té una explicació a la vida, atravessada per aquest tema des que jo era molt jove i que d'alguna manera m'he constituït en gran part com, bueno, com la persona que soc ara de gran, suposadament adulta. No? Sent jo molt jove, tenia 20 anys a l'Argentina on vaig néixer. Amb 20 anys d'edat vaig tenir, diguem, la primera experiència de la meva vida quan en el marc del sistema i llavors de la dictadura cívico-militar que imperava al país vaig conèixer els rigors d'aquell sistema penal, especialment el de la policia, el de l'exèrcit i els seus mètodes, i el de la presó, on vaig estar un temps i afortunadament vaig poder sortir, a diferència d'altres persones, gràcies a l'ajuda dels meus pares que em van treure tant d'allà com del país. Vaig arribar a Catalunya fa una mica més de 40 anys. Amb molta por en aquell moment, per el que havia viscut, que era massa jove, no estava preparat per la presó, segurament no està mai, no? Preparat per la presó, però amb 20 anys segurament menys encara. Però bueno, a poc a poc moltes coses es van anar reivagant, assentant, curant i segurament tota la meravella d'una època juvenil i d'un entorn social i cultural per a mi de gran llibertat, almenys en comparació amb el que jo havia conegut, va constituir un temps que recordo realment amb una immensa alegria. Vaig acabar aquí els meus estudis de dret, vaig començar posteriorment el doctorat, la meva incorporació a la Universitat de Barcelona com a professor titular, i vam crear fa 30 i tantos anys, no recordo exactament, un primer despatx jurídic a la ciutat de Barcelona, al carrer Roger de Llúria, dedicat a el que llavors era absolutament una quimera inexistent, que és l'anomenat avui dret penitenciari. En l'intent de no abandonar a les persones després de la sentència condemnatòria ferma en allò que s'anomena l'execució penal, que era algo absolutament desconeguda i malauradament avui també molt oblidada. Aquest dret penitenciari que avui s'esmenta tant per el que ha passat a Catalunya era totalment desconegut i avui només s'esmenta, crec jo, lamentablement, en l'àmbit dels expresos i preses polítiques, perquè els presos socials continuen sent invisibles a la societat
als polítics, als platós de televisió, als mitjans de comunicació, perquè aquells presos no tenen cap suport social, només tenen sempre a les seves mares, parelles, filles, quasi sempre dones que des de l'exterior donen suport als homes presos. Van passar molts anys i fa 22 anys van fundar la Universitat de Barcelona, on jo ja m'havia incorporat, l'Observatori del Sistema Penal i els Drets Humans, dedicat, entre d'altres coses, al monitoratge de les condicions de vida de les persones preses a Catalunya. I en el marc d'aquest treball, mai oblidaré, una nit, el dia 30 d'abril del 2004, vam tenir notícia del mal anomenat motí de Quatre Camins, en el qual van ser brutalment apallissats uns 20 presos aproximadament en corredor fets per més de 200 funcionaris que fora de servei van acudir per apallissar els presos. Resumeix molt, van obtenir l'autorització per entrar a visitar els presos, van documentar les lesions tant produïdes en aquesta presó com en altres, els trasllats, van denunciar-les davant les autoritats, es va constituir un grup d'advocats per portar el procés endavant, i aquest procés va durar més o menys com 7 anys en tramitar-se judicialment i va acabar finalment amb una sentència històrica. És l'única sentència que condemna per delictes de tortures i maltractaments a funcionaris penitenciaris de Catalunya, entre ells fins i tot un subdirector mèdic que va apallissar els presos dins de l'infermeria de la presó, lloc on havien de ser curats, en lloc de sofrir més cops. El problema va ser que diversos funcionaris condemnats eren delegats sindicals, de sindicats com especialment Comissions Obreres i UGT en les seves agrupacions de centres penitenciaris de Catalunya. I en tant s'hi anava avançant inexorablement en aquest procés penal, vaig tenir un seriós episodi d'amenaces en el pàrquing de la presó catalana de Quatre Camins per advertir-me que no seguís endavant amb el procés de la denúncia. Però finalment, i per acabar aquest relat, vaig declarar jo mateix en aquest judici davant l'Audiència Provincial de Barcelona, la qual cosa mai em van perdonar. La sentència condemnatòria va ser impugnada davant el Tribunal Suprem de Madrid, el qual la va a confirmar en su integritat. Des d'aquest moment, d'ara endavant i durant una dècada aproximadament, sempre vaig ser objecte d'insults, desqualificacions en pàgines web, primer, xarxes socials, després. Se'ns va prohibir per part del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya durant 4 anys l'entrada a les presons. En fi, se'ns va dir de tot per tal d'impedir la nostra tasca de visites i monitoreig a les presons catalanes que fem des de fa molts anys. El que sí que fèiem amb l'equip de treball de l'Observatori era documentar cada insult, cada acusació i, entre d'altres iniciatives, enviar-les sempre a organismes internacionals com l'Organització Mundial contra la Tortura, el Comitè per la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa i d'altres, i mai vam saber l'enorme utilitat que tindria després aquesta documentació. Fa 6 anys enrere vam crear el CIDECOVI, un sistema de registre de la violència institucional a Catalunya, i treballem molt en el registre i en la documentació tant de casos de maltractaments com de suïcidis, especialment de dones preses. Algú s'hauria de preguntar per què es maten més les dones, que són poques, no?, en comparació amb els presos en règim d'aïllament penitenciari. Documentem l'aplicació de les anomenades contencions mecàniques dels presos al llit, que els presos anomenen posició de Superman i que últimament estan donant molta polèmica, i de lo que les aviso avui que demà sortirà una notícia tremenda, per cert, sobre la seva aplicació a les presons de Catalunya. I fa just 4 anys, el 2018, després de la mort d'una dona al règim d'aïllament al DERT de la presó de Brianzú, vaig acudir amb la seva germana al programa de TV3 Tot és nou per a parlar d'aquest cas amb la germana, com en general per parlar de les condicions penitenciàries. Vaig indicar en aquest programa que és veritat, encara que a la gent li costi de creure, que existeixen casos de maltractament físics i psíquics, els responsables del qual són, en aquest àmbit, funcionaris penitenciaris, especialment en l'àmbit dels departaments especials de règim tancats
catalans. I des d'aquell dia, per abreujar uns molts relats, l'atac va pujar de grau. Vaig ser penalment denunciat per delictes d'injúries i calúmnies per diverses representacions sindicals. La primera va ser una denúncia de Comissions Obreres, la segona a CAIM i UGT, la tercera el CESIF i la quarta més endavant l'Associació de Funcionaris de Presons anomenada Catalunya Marea Blava. Vaig ser acusat i encausat en 4 processos penals que van tenir diferent recorregut. Vaig estar excel·lentment acompanyat i defensat per una gran companya, una grandíssima abogada, Laia Serra, i gairebé tots els processos van anar sent arxivats, l'últim fa només 3 mesos, on em demanaven una pena de 2 anys de presó i 500.000 euros d'indemnització. Vaig tenir moltíssimes mostres de solidaritat, tant nacional com internacional, però com tots sabem, quan patim aquestes coses, també molts silencis dolorosos des de la meva universitat i especialment des del govern català, que no va fer absolutament res en aquests episodis. Al mateix temps que, per cert, nosaltres creàvem, en la mateixa època, creàvem l'anomenada Plataforma d'Observació del Judici als Presos i Preses Polítiques, anomenat International Trial Watch, anant permanentment a Madrid durant mesos a posar el cos per denunciar les irregularitats d'un judici vergonyós, cada dia a la prohibició del president de Marchena i dels altres jutges, però no podien impedir l'entrada pública fent cua des de les 5 de la matinada a unes sessions que començaven a les 9 o a les 10 del matí. També van crear immediatament després un dispositiu especial de visites a les presons als joves empresonats per les protestes post-sentència, també abandonats pel govern català, i jo vaig començar també el treball d'acompanyament penitenciari de Jordi Cujar i d'altres presos i preses polítiques, visitant en alguna oportunitat també a Arnos. Tot el suport que un va detectar amb els presos i preses polítiques, jo he de dir que va ser selectiu. Mai hi ha suport als presos de caràcter social ni als seus defensors, tant a Espanya com a Catalunya. I bé, aquí estem, per acabar, transmetent tot això, a veure si amb la primera part de la meva intervenció d'anàlisi més teòrica, que he abreujat tant, i aquesta segona d'índole més personal, podem acabar d'entendre millor què és això de la dimensió política de la repressió. Per acabar, com vaig dir al principi, el dispositiu de la repressió crec que ha de ser analitzat per entendre la seva forma de govern, el seu llenguatge, la subjectivitat que intenta produir i llavors així poder capacitar-nos per poder oposar les formes de resistència que siguin més eficaces. Aquesta resiliència de la qual jo era molt escèptic pot arribar a ser una realitat i donar-li una volta a la repressió. Pot ser possible obtenir resultats útils, positius i emancipadors, però no és un treball ni màgic ni que es doni de manera natural. Requereix esforç, treball, companyia i persones i actes com aquest, que contribueixen a renovar el compromís del qual a vegades volen que abandonem per tot així, perquè tot causa molt dolor, molt patiment a un mateix i també a totes les nostres famílies. A l'àmbit penitenciari català necessitem un suport que no tenim per continuar treballant. El proper dia 21 presentarem un informe a Barcelona de 3 anys de treball de monitoratge de les presons catalanes de l'any 2019, 20 i 21, és a dir, de la pandèmia penitenciària i postpandèmia. Tenim documentades més de 470 situacions de violència institucional a presos i preses al llarg d'aquests 3 anys d'oblit i esperem que aquesta vegada els sindicats no tornin a criminalitzar els defensors de drets humans com van fer 4 anys enrere. Moltes gràcies a tots i a totes. Del que havia previst.
A partir d'aquí, nosaltres ens agradaria doncs, iniciar aquesta taula rodona i sobretot parlant com fer l'Iñaki aquí en primera persona, no? Sobretot experiències viscudes des de fa uns quants anys. No? Si us sembla bé, començarem parlant d'això, precisament de les vivències, del que hem viscut, del que han passat les seves famílies, suposo que també deu ser una part important del que volen explicar. I a partir d'aquí m'agradaria doncs, que es poguessin interpel·lar amb llibertat i vostès mateixos, si poden, no sé si vol començar. Jo només abans volia agrair que em convideu. Jo sempre dic que hem d'evitar qualsevol amnèsia i per tant és important continuar parlant de depressió. I abans de parlar del meu cas, jo volia donar unes dades que no sempre que vaig a parlar sobre la depressió, no? En aquests moments hi ha 4.500 persones represaliades del moviment independentista. 2.500 estan investigades. 800 tenen causes obertes en 39 jutjats diferents de Catalunya. D'aquests, ara vindran les 20 persones del jutjat 13 que tenen acusacions de malversació de 200.000 euros en el sotogovern, diguéssim, els que hi havia quan nosaltres estàvem a govern, per tant, els següents, de 200.000 euros de malversació i penes de 6 anys de presó. Per tant, la instrucció es farà. Com deia, 800 més en causes obertes i 22 tipus penals diferents. A mi em van acusar de malversació, que llavors, me van acusar de rebel·lió que no va poder ser, que es va convertir en sedició, me van acusar de malversació, per tant encara tinc pendent el Tribunal de Comptes que no sabem quan serà, junt amb tres consellers més, el conseller Turull, el conseller Romeva i el conseller Junqueras, acusats de la malversació el dia 1 d'octubre, per tant nosaltres quatre. Inhabilitació. Llavors la repressió a vegades la gent et diu, home, és ha sortit de presó. Jo dic, sí, però la repressió continua. Nosaltres tenim un indult reversible, com deia que a mi m'agrada dir, perquè em deia la paraula reversible, una cosa que no solia passar mai amb els indults, condicionat, per tant, no sabem aquesta condicionat, teòricament és a no repetir el delicte, perquè jo d'entrada ho comentava en ell, de fet, el delicte, quan llegim la sentència, per exemple, en el meu cas personal, que és el meu cas, són 12 planes, o sigui, les 300 planes, l'acusació meva són 12 planes i no diuen concret de què. El que sí que diu és que se'n condena per un tuit que jo deia va som-hi sobre la democràcia, per tant, el que pot ser és que no puc tornar a fer tuits, si és això, l'altre és nova organització, sinó simplement haver seguit els col·legis electorals, els col·legis electorals eren del Departament d'Educació, tota la sentència parla que és el conseller d'Educació, en lloc de tenir mai educació, i quan hi havia el judici, els advocats volien fer una part tècnica. Nosaltres hi va haver molt de debat de si s'havia de fer judici més polític o més tècnic. Llavors vam arribar a l'acord de dir fem les dues parts, la part tècnica i la part més política. I, per exemple, en aquest cas, el meu advocat em deia, escolta-me, per la part tècnica, va, fem-ho, què te poden posar tu de condemna? Doncs, quants col·legis electorals dependien del teu departament i tu, per tant, vas signar. Doncs, mira, hi havia 2.432, 40 dependien del meu departament. Doncs, jo deia, si la sentència general és que 2.400 42, imagina't 10 anys, per 32 seran 6 anys, o 3 anys, o 2 anys. No res d'això, eh? Ho dic pel concepte, perquè al final... I a més d'això, una inhabilitació total, que també és estranyíssim, perquè les inhabilitacions solen ser per càrrec públic, per llistes, per tant, nosaltres no podem anar, no podem tenir càrrec públic, no podem anar a llistes, no podem treballar en cap empresa que tingui finançament públic. Per tant, imagineu-vos, quan vaig sortir el primer que m'agradaria era una empresa de Girona molt gran per anar a recursos humans, però resulta que té finançament europeu. I quan es diu que si hi entres a treballar, és possible que algú denunci, et treguin de seguida i tornis a entrar a presó perquè et faci la versió. El qual ha volgut dir que no he pogut tornar a la meva
vocació, no poder tornar a la meva feina, tinc 62 anys, no m'he pogut jubilar, he hagut de buscar una feina nova, reinventar-me, una feina que no se m'hagués volgut mai, tècnica en una fundació, que no té res a veure amb l'educació, i perquè si no he treballat 6 anys, doncs no pots perjudicar-te, per tant, continuo a treballar. Ho dic perquè de vegades, quan parlem de repressió, només pensem en aquella condemna o en aquella està a la presó. Aquests companys que estan pendents de judici, i jo crec que tu ho podràs dir, la incertesa que tens, o sigui, a la presó hi ha un tema que és que tu sumes dies fins que no hi ha el judici. A partir del judici, els arrestes. Però aquest temps que estàs sumant dies, no només els presos polítics, tots, és el pitjor temps de l'humà, perquè estàs sempre amb una incertesa i amb una esperança a veure què passarà. Primer perquè no saps res. En la nostra casa ens ha semblat tot per la premsa. Això és una altra repressió. Perquè aquesta incertesa, que no sabies quan seria el judici, que no sabies què hi havia d'instrucció, que no podien donar els documents, que no... Tot això te porta a una situació d'incertesa i d'angoixa total. I quan ve la sentència, doncs no, no us podeu imaginar, en el cas, que 12 anys, quan vaig entrar al Col·lo de Dones, l'Ignaqui deia que les dones són molt poques a les persones, és un 8% o un 7% del sistema penitenciari, per tant, jo estava amb 32 dones i 850 homes, però estaven molt separats. Quan jo vaig entrar al món de dones, amb 32 es creia un vincle que jo crec que és allò que deia la Concepció Marinal del primer pal, una de les primeres que va investigar sobre presons de dones, que deia, al final el que s'ha de fer és aprendre a separar la persona del delicte. Jo crec que quan entres en presó, al cap d'un temps ho aprens, això, perquè és de persones que possiblement no haguessis conviscut mai si haguessis estat al carrer, però que allà convius 24 hores, per tant, hi destines tot el temps i tot l'espai, i sempre juntes. Per tant, es crea un vincle que quan passa alguna cosa, perquè m'ho ha sentit això així, la gent tota junta pregunta què t'han posat. Quan jo vaig tenir 12 anys, no n'hi havia cap que tingués la mateixa sentència, tothom la tenia mig. I una d'elles, ho explico perquè més a més una que encara tinc relació, em va dir, oye, nosotros, també un clan, nosotros nos pillaron habiendo asesinado, descuartizado a un chico tirándolo al pozo y nos han puesto 8 años. O sigui, les mateixes internes veure la diferència que era. Per tant, o sigui, no només la repressió és la condemna, no només, sinó la injustícia de dir, és que no és a dir que tu vol una repressió. Aleshores, l'Ignasi deia, no? L'Ignasi deia, la repressió és una xarxa del que pretén és desmobilitzar. Llavors, a nosaltres ens vam sentir així, no? Érem com caps de tu, d'aquesta gent, de tot un poble, de tota una quantitat de gent, una gran majoria, això ja molt clar, i per tant érem els caps de tu, en què aplicàvem la posada de la repressió per poder desmobilitzar i crear aquesta por que s'entén que es tingui, i la mateixa por que l'Ignaqui deia que va tenir els 20 anys, la té tothom dintre la presó, perquè no sempre dic una cosa, en un país tu coneixes el sistema d'educació, tu coneixes el sistema sanitari, però el sistema penitenciari no el coneix gens, el coneix l'Ignaqui i la gent del seu entorn, que va entrar per molts anys. Jo faig la prova a vegades de dir, escolta, jo fins i tot quan ara ho veig, ens diu la veritat, que sóc així de senzilla. Al costat tenia el conseller de Justícia, el Carles Mundó, en aquell moment. Quan ell començava a parlar de presó, jo no es connectava, perquè és que no hi tenia cap relació, mai hagués imaginat. Per tant, jo crec que ho fem una mica tots, això, fins que no et trobes en una situació d'aquestes, que hi entres, que aleshores això ho podia allargar en presó, però jo crec que el debat és la repressió, per tant, la força que té i en quina manera no només són els fets que et trobes, sinó com repercuteix i com repercuteix a l'entorn. Jo, quan aquestes dades són d'Òmnium, que va tenir els 500, no? I a vegades, ara no en Xavier i abans de mal, us heu de cuixar sempre i deia, us equivoqueu, perquè no són 4.500, la repressió és tot l'entorn. Per tant, si una família, en termes generals, amb drets socials, es deia, multiplica per 5, doncs imagina,
acaben perquè el que pateixen el teu entorn i totes les amistats, jo dic que en el nostre cas, el que va patir tothom, no trobo gent al carrer que encara ara, com a veu, de fet, a mi no serà veritat, tinc la pell de gallina, però jo trobo gent que se'n posa a plorar. I em diu, ui, el que té a veure, i és per qui no va patir tant, igual que jo, jo no en primera persona, a dir una persona, però la gent, els que era fora, ho van patir tant com nosaltres, d'una altra manera, evidentment, però ho van patir, per això i això. Per tant, la depressió té aquest efecte generador de xarxa que provoca ansietat en general. No sé, tu ho deixo aquí, llavors parlem com volia, però em sembla que refereixo una mica el que ens va passar i com ho va passar. A veure, jo estic d'acord perquè la repressió no és dubte, per primer, donar les gràcies a l'Òmnium i a tothom que ha assistit aquí. Em fa especial il·lusió perquè Tarragona va ser, diguem, la meva escola política, on vaig començar a fer els primers passos a la universitat, militant en el CPC, a la Secretaria d'Estudiants i Empresaris Catalans, primer com a militant, després com a portaveu, i sempre he estat vinculat, o molts anys vinculat, a la Secretaria Democràtica de Tarragona, de la qual estic molt orgullós que també no he format part, de seguir formant part amb ells a nivell, ja no ho visc aquí, amb ells a nivell privat. Bé, com dic, tot ve d'alguna cosa, la repressió ve d'alguna cosa, no és una cosa banal, no ens persegueixen perquè siguem més lletjos o perquè fem alguna cosa mal feta, sinó que el nostre balatge, en el meu cas, és flagrant. El meu delicte va ser fortuït, en el qual, bé, se m'acusava d'una cosa que no hauria d'existir com és la corona, però tenim ben clar i tenim ben clar que la repressió va ser donada per un bagatge polític que ja havia adquirit aquí a Tarragona i que havia desenvolupat també en altres llocs de Catalunya, dels Països Catalans. I bé, bueno, a mi la repressió no només és policial, se m'ha dit de tot, se m'ha dit tuitaire, fer un terrorista, injuriós, nazi, separatista, comunista, bueno, les dues últimes m'ho prenc com un afalac. No, és una cosa que m'agrada i a mi sento representat, així que no m'ho prens mai com un insult. Ara bé, què pretenen quan comencen a pronunciar aquestes paraules? Què pretenen quan comencen a fer córrer la veu que hi ha alguna cosa a portes? En el meu cas, va ser flagrant, que vaig fer un tuit. Tenien, bueno, ja molts de nosaltres ja portem molts anys fent, doncs, vagues generals, l'1 de maig vagues estudiantils també, etcètera, etcètera, i bé, doncs et tenen el punt de mira, tampoc hem de ser grusos, en els nostres cossos policials, com els de l'estat espanyol, tenen un fitxer de gent que està fitxada, fins i tot a la marca de calçotets i de calces que posen tothom, i bé, basant en això, doncs buscant la manera, d'alguna manera, busquen, doncs, tenir-nos el punt de mira. Com ho fan? Ho poden fer per la via, doncs, de perseguir-ho, doncs, una altra espada, el qual, perquè jo tampoc no me n'amago, he estat dues vegades a comissaria, m'han detingut pels Mossos d'Esquadra per una vaga i me'n sento no orgullós, perquè no m'agrada estar detingut, però si és per això, doncs portem endavant i seguim i seguim lluitant. Què vull dir amb això? El que vull dir és que la repressió ve de tot arreu. Quan tu lluites contra un status quo, quan tu lluites contra un ordre establert, revertir aquest ordre establert, que siguin retallades, privatitzacions, o sigui, voler crear un estat propi, si et poses en la línia de tir, van a per tu, i si tens un bagatge, van a per tu, i si tens, diguem, unes convicions fortes que portes pràctica i teoria a la pràctica, a la praxis, van a per tu. Això no afectaria tant, com dèiem, si fos a mi personalment, que en el cas tampoc no jo vaig ser acusat d'apologia al terrorisme per un tuit, de fet per dos, i per injúries a la corona. Però a mi això, bé, és una cosa que se'm va ser donada, el problema és l'entorn. Com un entorn encaixa una cosa així? És tasca nostra política, és tasca nostra militant, que aquesta persecució se'ls torni a la boca. En el meu cas, i suposo que amb molts d'altres, perquè no oblidem, jo estic aquí, però dins el camp de Tarragona
Hi ha un munt de represaliats, entre els quals els Cels, el Carles Heredia, el Dani Gallardo, etc. Hi ha un munt de represaliats, fins i tot els represaliats del 23S que estan acusats de com ho van dir? Fabricació d'explosius amb finalitats terroristes. No saben la sort que tenen de que això no sigui veritat. Seguint amb el que em volia referir, és que tenim un entorn que també els afecta. També els afecta, és inevitable. I no sabeu fins a quin punt arriba a ser important que la teva família, els teus amics, el teu entorn i el teu espai militant estiguin a totes el punt. En el sentit de... És molt fàcil que t'afalavin, és molt fàcil que et posin al punt de mira, és molt fàcil que et facin viure entre botons, però al final, que acaba anant a la presó, o acaba patint aquesta repressió, és tu. Però et fan sentir... O sigui, jo sempre ho dic, que nosaltres entrarem a la presó, però quan sortim en tindrem 1.000. Ells, quan hi entrin, només es tindran amb ells. Llavors, aquesta significació és molt important, perquè si jo hagués de tornar a fer el que vaig fer, ho feia a diari, però si hagués de tornar a repetir el grau del que vaig dir, ho tornaré a fer 1.000 vegades. I si m'han de posar a la presó, que m'hi posin. I dir, la culpa no la tinc jo. Si m'he de menjar 10 anys de presó, me'n demanarà entre 4 i 6 i la veritat que no ho vaig passar gens bé. Però no podem permetre que aquesta repressió ens acabi tornant a tothom, que aquesta repressió acabi... Perquè al final som, vulguem o no, i a mi no m'agrada gens perquè he vist molt bé a l'ombra, en el sentit que vi molt bé a l'ombra treballar, no a la presó. La veritat que estic molt a gust amb aquesta ombra, però si se'm posa com a exemple de... Tot i no voler-ho, hem de complir. Hem de complir en el sentit que si estem al far, doncs d'alguna manera haurem de fer veure que això no té un efecte i fins i tot donar-li el tot. Vaig anar a l'Audiència Nacional, acusat d'injúries a la corona, i després m'han fet caure amb apologia al terrorisme per un error informàtic, m'han dit. Després d'un any i mig, és un error informàtic una mica difícil de detectar, doncs que només hi ha uns i zeros. Però la repercussió que va tindre aquest cas en comparació amb el que se'm demanava, a mi em permetia dir absolutament el que em va donar la gana i quedar-me en la monarquia les vegades que em va donar la gana i res, vull dir, amb aquest senyor que estava allí com a jutge, que jo crec que de cintura per avall estava amb personets perquè estava amb el meu personatge, vull dir, aquest senyor no venia allí a jutjar-me, venia allí a sentenciar-me i havia d'haver portat sentenciat a casa. Llavors, què vull dir amb tot això? Hem d'estar a l'alçada de les circumstàncies i fer entendre a la gent que si es lluita tenim futur i si no lluitem estem perduts. L'exili és d'alguna manera una presó, perquè està fora.
A nosaltres el que m'estan fent és constantment recordar que estem al carrer perquè en vol, cosa que estem molt convençuts que no, que es van veure obligats a donar l'indó al senyor Europa pel que sigui, per com van anar les circumstàncies. Però llavors, de tal manera, per exemple, ara, no? El tema de polititzar tant la justícia després d'haver judicialitzat la política, què fa, per exemple? Doncs ara que nosaltres, el recurs que no havia estat acceptat fa 6 mesos, doncs ara l'accepten. Per què? Perquè en el tribunal, a la sala tercera, hi ha doncs, més gent conservadora, més magistrats conservadors, que pas progressista. Llavors, a mi m'afecta, home, no diria que no, que ho penso, però qui afecta molt? A la meva família. La meva mare té 91 anys, aquest dematí, que sortia a la tele i tornaven a dir ah, que si ara farà un any dels indults, però clar, com que hi ha el recurs, em deia, però tornarem a la presó? I em deia, ostres, que dur, no? Perquè en 91 anys has d'estar pensant si tornarà a la teva filla. I jo estic convençuda que no, i que clar, però com això, i dic la família, poso el text amb la mare, podria posar el text amb la filla, podria posar qualsevol dels amics, perquè és el tema de conversa, que diumenge de dinar amb una colla d'amics, doncs em deia, ostres, ara resulta que ho han acceptat i ara diuen una cosa diferent que no deien fins ara, perquè van canviant, no? Fins ara era, només podran analitzar la forma. I els advocats diuen, cap problema perquè la forma estava ben fet, si no va al govern, el govern la rectifica. Llavors en Jordi Turull diu, si no ha caigut el govern, i diu, no em fem broma. Però ara què han fet? Ara no, ara ho passa a plenari, perquè han de revisar què és d'interès públic. Per tant, estan buscant la manera que aquesta repressió psicològica hi sigui. Llavors, què va passar a nosaltres com a caps d'atur? Jo crec que nosaltres no vam aconseguir l'efecte que teníem, perquè la veritat és que tots vàrem sortir, com deia al principi, amb les mateixes conviccions que fora. I la prova és que quan vam sortir de presó amb l'indult, els advocats ens van dir, escolta, feu una cosa, i heu fet. No, en el meu cas, 1221 dia, queda't a casa, tens 62 anys, queda't a casa i ja està. I tots van dir, no, cap, ens quedarem a casa, no es faltaria. Llavors estem tots amb actes de repressió, amb actes, i jo dic, com teniu la gent d'antirepressió? I tots van dir, no, jo estic aquí, estic allà, vull dir que estem tots treballant amb això per evidenciar que no ha canviat res. Nosaltres hem sortit de la presó i el que m'han aconseguit és fer por a la gent propera. Jo descripo una mica el que jo estic ara per entrar en també una mica endavant, no? Jo sempre dic que el tema no és d'una persona, jo crec que no som fart de res, jo crec que el tema és col·lectiu. Que una persona sola entri a la presó no serveix de res. El que serveix és la mobilització de tot el col·lectiu. La llibertat és individual, la llibertat depèn de la consciència de cadascú, però combatre la repressió depèn de la consciència de tot un col·lectiu. Per tant, quan tu deies, me n'alegro de ser fan així, és que penso, no va ser així, però doncs jo ho he interpretat. No? Jo sempre dic, jo vaig entrar a la presó, no pot ser que no es va ser, per tant, que hi fos jo, fos una altra, quan vaig entrar a la presó, perquè en aquells moments era la consellera en el govern de la Generalitat, si més de ser la Dolors que passa, que ha sigut la Carmen Navarro, doncs que és entrar a la presó la Carmen Navarro. Llavors ens tenen en el ull de mira en el moment en què representem un col·lectiu o una societat determinada. I el que sí que estic molt d'acord amb tu és perquè és en el moment que veuen que l'estatus quo, que allò que han anat fent durant molts anys, pot canviar. De fet, quan carreguen fort contra el moviment independentista? Quan és majoritari. Jo durant la presó només tenim moltes converses amb l'Escarraga, que és el que era el conseller de Justícia a l'època de l'ETA al País Basc, i és el que s'ha cuidat a l'alimentar una organització, s'ha cuidat d'acostar els presos polítics cap allà. Llavors ell em deia, és que són uns falsos dolors, perquè sempre ens havia dit, mentre exista ETA no hablaremos. Però resulta que és al revés. Mentre hi havia ETA, o sigui, aconseguien coses. Quan ja, i és el que ens ha passat amb el moviment independentista, o sigui, sempre ens havien venut que pacíficament es podia debatre tot, mira, que podies parlar de tot, i mira què passa quan una persona és del moviment independentista. Per què? Perquè el moviment independentista és un moviment molt transversal i fa por del que fa canviar l'estat escura del 78. I és aquesta, a
diverses versions, pots estar més a l'esquerra, pots estar més a la dreta, però sí que hi ha una transversalitat de voler tallar amb aquesta forma de fer antidemocràtica que porten molts anys fent com ha estat, i per tant, que vols en dir prou. José, Iñaki, si volies fer una cosa. Sí, però una cosa que heu dit fa un temps, tu no la saps, però nosaltres vam fer una presentació i volia fer una recomanació. Volia fer com una recomanació. Vosaltres vam fer una presentació que està publicada, no lo sabràs, segurament del llibre Carregades de raons, que tinc aquí, escrit per les germanes Dolors i Montse Bassa. 12 puntos claves para entender el valor de la obra. Si no, després te la paso. I hi ha tota una part que destaquem, perquè aquí s'ha parlat de la família, no? I elles, a un punt del llibre, parlen del patiment de les famílies. Nosaltres vam fer l'estudi d'aquesta obra, recordo perfectament, a l'època del confinament. Elles encara estaven, òbviament, i recordo perfectament aquest moment. I aquesta és una obra d'un valor impressionant. Jo no sé si són conscients elles, les germanes, perquè aporta la comprensió del que és la presó, no només per a les persones, sinó, òbviament, en la part de la seva germana, el patiment de les famílies. I acabem la recensió, que l'estem utilitzant com un llibre d'estudi a una assignatura de la facultat, que és execució penal, i li donem com a llibre de lectura de la presó femenina, per dir-ho d'alguna manera, que és tan desconeguda, i del patiment de les famílies, aquesta obra. I a la part final, no la trobo aquí, a la part final leo un moment que diu aporta... No estava preparat. No estava preparat, no sabia, no tenia ni idea. No s'ha ni estat publicada les intervencions de Iñaki, no hi havia res preparat. Què? Que de les seves intervencions avui no hi havia res preparat. No sabia. No, jo preparo coses. El aporte epistemológico, que posava, que està publicada en castellano, ignoro si les autores són conscientes de l'immenso valor d'esta obra. Se nota que la misma ha sido escrita no solo con sinceridad, honestidad y pasión. Pero yo me refiero a otra cosa, al valor incluso más allá de sus personales experiencias biográficas que el libro tiene como estudio de la realidad carcelaria femenina en este caso, y que se suma, tal vez sin que ellas lo sepan de modo consciente, a la imprescindible tarea de desarrollar una penología crítica, una sociología de la cárcel de la que aún en España se está huérfana epistemológicamente hablando. Es decir, la obra nos acerca al conocimiento de una realidad a la cual los estudios jurídicos penales no han prestado la atención debida, conocer la cárcel real más allá de la cárcel legal. Hace ya algunas décadas que reclamamos la existencia de un campo de conocimiento semejante y Carregadas de raons es un trabajo que apunta en una línea como la dicha. Si la difusión pública y mediática de esta obra es necesaria, su estudio y conocimiento académico, que recomendamos a partir de ahora, deviene imprescindible. Y a ello quiero modestamente contribuir a esta recensión de un libro que considero fundamental. Y se ha convertido, en definitiva, lo UDIC, porque la vostra experiencia de la presión, perdonad un sentir positivo algunas cosas, se acaba convertint en un llibre que ho estan estudiant nois i noies de 19 i 20 anys a la facultat, de l'experiència directa des de dintre i des de fora de les dues germanes, parlant especialment de l'afectació a les famílies. Res més, com l'havia esmentat en un moment, aprofitar per fer realment la recomanació de la lectura d'aquest llibre. No sé si en aquest cas potser, Albert, aquesta pregunta més dirigida a tu, no sé si has arribat a pensar en la possibilitat de l'exili abans de la resolució del teu cas, la resolució final. Bé, no ho és. Primer, per puntualitzar, sí que és veritat que qui em coneix sap que no tinc cap mena d'afany de ser fart de ningú ni d'estar davant de tot. Hi ha molts que esteu aquí que sabeu que a mi no m'agrada sortir a les... Em van fer unes pegatines on sortia la meva careta i no m'agrada gens que surti la meva cara, però m'han obligat, doncs em toca i jo deixo molt.
m'ho menjo amb patates i el meu que digui també. Així que no em referim a això, però dir que tota persona representada té un simbolisme, no el mateix. Per sort o per desgràcia que detinguin amb una persona de més relevància que amb un president del govern. El simbolisme ha d'estar a l'alçada de la repressió que se li exerceix i està a l'alçada del que el poble li demana. A més, ho volia referir. Per la pregunta, no, se'm va plantejar, se'm va plantejar perquè clar, aquest apallat d'edat se'm demanava entre 4 i 6 anys de presó, llavors clar, te planteges absolutament tot el que... Perquè clar, perquè si posen amb una persona com és el patró de la Guàrdia Civil, doncs també et poden fotre 4 o 6 anys de presó per una promoció al terrorisme, per escriure un tuit contra la corona i després contra el dintre, també té que... Llavors, no ho van comentar. Jo els vaig dir que si m'havia de menjar els 4 dies que feia, és que ridícul haver de marxar d'aquest país per haver fet un tuit. O sigui, és que jo repeteixo i vaig dir que el problema el tenen ells. Me'l posen a mi. Però si jo demanava presó per fer un tuit, és que vull dir que se'ls hauria d'encendre la cara de vergonya. No, he fet coses molt pitjors. I no totes han sigut polítiques i no m'hi hagués dit. O sigui que per un tuit m'ho fiquin amb aquestes tessitures, doncs mira, benvingudes tu. Abans d'obrir el torn d'intervenció, no sé, faré una pregunta, li he fet una pregunta al Albert i una pregunta ara que us faré a vosaltres, potser no més llençada a vosaltres. De la presó, se'n pot arribar a refer algú? A refer-se. Un mateix, potser, com dèiem abans, a la família. Jo, bueno... Sí, jo crec que nosaltres teníem un professor, un gran mestre, Mauro Alessandro Barat, un italiano alemán, com un gran mestre per nosaltres fa molts anys, i sempre deia una frase que un gran estudiós de la presó i havia estat una víctima també directament. Y siempre decía, ¿por qué no nos dejamos de hablar en italiano? ¿Por qué no nos dejamos de hablar de una vez por todas de la reeducación a través de la cárcel y en realidad no empezamos a hablar en serio de la reintegración al exterior a pesar de la cárcel, ¿no? Es decir, malgrado la experiencia carcelaria, no renunciar a la reintegración, condiciones de menos dañosidad posible del deterioramiento de la persona y no a través de, sino malgrat la experiencia carcelaria. Y sí, evidentment, un es pot refer amb la companyia, amb l'ajuda, amb la cura, la família, els amics, les xarxes de suport, i malauradament hi ha gent que no, que l'experiència de la presó la mata, realment no pot suportar-la i l'aniquila. Però sí que es pot refer una persona amb tota aquesta xarxa, diguem, per dir-ho de manera breu, sí. Jo crec que sí, la prova és que sóc aquí. A veure, dues coses. Primer, deixa'm dir-ho dit de far, altra vegada, perquè és tota la raó, sí que sense voler ser far, i veia l'experiència dels que eren els nous de la presó de govern, perquè quan vam entrar amb totes les pors del món i tot, ens vam conjurar dues coses. Una, que cap dels funcionaris de presons de Madrid ens veuria mai amb mal humor ni plorant. Per tant, ens ho passava, perquè dèiem, no ens dona la gana que vegin que ens estan reprimint. Per tant, tots, si us puc dir, tant homes com dones, tots ploràvem a darrere de la cel·la en un menys donat, perquè és molt dur, però quan sortíem, i l'altra prova era, quan vam anar al judici, teníem molt clar que érem el govern de Catalunya i que, per tant, havíem d'anar arreglats. Us imagineu les ganes que tenia jo de dir que convini la faldilla amb la camiseta a les 5 del dematí a dins d'una cel·la que no tenia aigua calenta, que no té res, que sorties a dins d'una furgoneta tancada amb el soroll de la policia, de com es diu, el de... Exactament. Anaves fins a judici, no et movies d'aquella sala on tornaves, doncs cada dia 5 euros, canviàvem de roba, cada dia anàvem arreglats, perquè era això, no? Això que dius tu, inconscientment, es dius, escolta, represento i, per tant, com que represento això, no vull que mai em veu. I l'altre, ja anant a l'altre costat, jo quan vaig entrar a la presó tenia molta por d'una cosa, jo soc molt rellera i m'agrada la gresca i m'agrada...
superior, ésser molt sociable a presó, és solitud total. I sempre els deia, no tornaré a riure mai, al principi. Els deia, jo crec que no tornaré a riure. Fins que conscientment vaig fer una cosa que curiosament els altres companys també ho han fet, i sobretot ho han fet tots els presos polítics, i és llegir llibres de biografies de presos polítics. I tots diuen el mateix, sigui un pres polític de Nelson Mandela en una època, la de l'Àngela Davis, que sigui l'Ingarelli, en Pius Pujades, o sigui, en èpoques diferents, en llocs diferents, és no deixis que la presó t'entri a dintre. Quan entres a la presó, que us ho deia, és una cosa totalment desconeguda, normes desconegudes, tot obsolet, l'autoritat està per sobre per tot. I ja explica temes de funcionaris. Jo m'ho he passat molt malament amb algun funcionari, però molt. O sigui, no arriben a tema físic ni a tractament, però al tractament psicològic sí. Per què? Perquè és l'autoritat. I llavors hi ha gent que quan es posa un uniforme, sigui no ho sigui, i a la presó hi ha tanta gent bona i tanta gent dolenta com al carrer. I amb els interns passa exactament el mateix. Jo sempre dic que amb les internes que jo vaig conviure hi havia doncs, que ben normal, normal, i n'hi havia que no. També s'ha de dir, com al carrer i com en tota la societat. Per tant, l'important és no deixar que la presó entri dintre. Si no deixes que la presó entri dintre, te la fas bé si tens xarxa. En el nostre cas, jo crec que entre cometes podem dir que som uns privilegiats, perquè tots teníem família, que ens recolzava, teníem l'entorn d'amistats, teníem tota la gent, teníem cartes, una cosa importantíssima, perquè és una cosa que és molt aïllat, i no teníem cartes constantment, i tenies capacitat mental per cadascú dedicar-se a una cosa, unes dedicava a la ceràmica, d'altres dedicava al teatre, jo vaig dedicar a fer classes de català i classes de les internes, vull dir que de poder trobar estratègies mentals, però hi ha molt gent que no ho té. Per tant, no tothom se'n surt de la presó, perquè és la màxima repressió. Que tregui la llibertat és el màxim que pot passar. El que se'n surt, no solament te'n surts, sinó que et fa més fort en el sentit de viure. Per exemple, jo ara gaudeixo de coses petites que mai no havia fixat. Us diré una cosa, que m'hi diuen, què dius? Obrir una porta. Quan estàs en la presó no hauràs mai cap porta, perquè les portes són o automàtiques, o són reixes, o són fiorellats que obren els funcionaris. Us arriba a casa, i tu veu obrir la porta, i us tinc la llibertat d'entrar o no entrar, de sortir, d'anar a la revista. És una cosa que normalment no et penses, i en canvi, quan has sortit, com això, mil detalls, no? Aquesta llibertat d'escollir coses, de menjar. I en aquest moment m'hauria de veure una cosa, això no ho pots fer. Per tant, sí que te'n surts si tens recolzament, si tens xarxa, i en aquest cas en gaudeixes, doncs, jo crec que dels moments més intens que abans. També vols desconnectar, eh? No fer una cosa, no tens a dir. En un moment, que abans que hi hagi, i fer un programa de recull de comparar els moments de llibertat amb els moments de coses d'aquestes, no? Que has viscut, que no has tingut, i que passa molt de llibertat, i va haver un moment que vaig dir doncs, Albert, que era un Albert, doncs, a més, escolta, Albert, hem fet 20 sessions, 20 setmanes, plego, perquè durant la setmana pensava molt en presó i per tant el que em volgués deixar de pensar. Que no hi deixés de pensar. Sí, ja que si vol fer una última cosa, no sé si ho he de fer o no, però ara que t'escolto dir això, ho diré amb molta, cautela, no? Nosaltres que continuem després, nosaltres, a mi sincerament, és el tema de la presó el que em va preocupar, que si a Òmnium, que si el Jordi Pujar, que després a vosaltres, després a constituir amb 5 entitats més la International Rail Watch per anar a Madrid, després el dispositiu de l'ajuda a los empresonats por sentència del Suprem, etc. Però en realitat, abans de tot això, portaven 30 anys, no?, dedicat al món de la presó dels presos comuns o socials. I tota la part, diguem, política, bueno, va ser el tema penitenciari que és el que ens va apropar més al món català independentista, per dir-ho d'alguna manera, no sé exactament com, no? I en molt bona hora, no? Hi estem i vam fer tot el que havíem de fer. I per cert, alguna gent va pagar, no jo, que ja sóc una persona gran i tinc la meva plaça com a professor
funcionari de la facultat i tal, però vam anar molts joves precaris, que són professors associats, que guanyen 300 o 400 euros al mes a la universitat, a fer totes les cues a Madrid per anar per fer l'observació del judici. Tinc aquí també tota la documentació, però no llegiré més. I aquesta gent està pagant un preu molt, molt important pel seu atreviment per anar a Madrid, perquè ara han de passar les comissions de professorat per guanyar places d'universitat i no se la perdonen, perquè aquestes comissions de professorat estan integrades per professors ministeriales de l'àmbit espanyol. Diguem, com jo vaig passar també en el seu dia. I si tu quedes assenyalat com que tu vas fer això, però tienes claro, no? Realment per tenir posteriorment una plaça de professor. I això també són coses que van quedant, ahí en l'oblí, que a nosaltres no ens afecta, perquè no poden contra nosaltres i seran de... La Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona no va fer res com a facultat, com a universitat. Es va aprofitar fins i tot de l'anterior rector, no l'actual. L'anterior rector es va aprofitar fins i tot de l'article 155 per fer una sèrie de contractacions econòmiques, etc. Jo, l'anterior rector de la Universitat de Barcelona, no tinc cap problema en dir-los el condit a la cara. A ell, o sigui, que aquí lo puc repetir. No, però era una altra cosa, que és una mica... ho dic amb molta cautela. Per tot el que estic dient i per tot també una vila dedicada al monitoratge de les presons i de les preses socials i tal, nosaltres vam trobar una mica a faltar, després de la llibertat vostra, una mica més de companyia en el tema de la presó. I vam parlar amb algunes, en Raúl Romero va publicar un llibre, amb el Jordi Pujar algunes coses, l'associació que hi havia, jo no sé exactament, que tenia molta relació i tal. I un dia vam tenir una sèrie d'associacions de famílies, de preses socials, una certa discussió al respecte, perquè hi havia gent molt cabrejada, sincerament, en el sentit de que es parlava molt de la presó a l'època vostra i després, evidentment, la presó torna a desaparèixer del món mediàtic. Jo ho dic a TV3 cada vegada que puc, i cada vegada ens conviden menys per parlar de tot això, perquè el tema se va clarament apagant. I sabem perfectament que la gent necessita desconnectar també de les... Sí, jo ho sé perfectament i és el que jo dic en aquestes reunions, però també he de dir que a la gent li costa d'entendre que després d'una experiència, diguem, tan forta, d'alguna manera, no sé si ingenua o intuïtivament hi ha gent, parlo de mares, de presos socials i tal, que diuen, bueno, i d'on estan, no? Perquè ara que podríem també donar un cop de mà, i sempre intentem dir, bueno, però és que la gent ha passat una experiència tremenda. Bueno, jo ho dic, sí. Però diré que no ens has seguit. Una cosa, perdó. Sí. Demano simplement una intervenció curta i després segur que una intervenció curta per dir-li que suposo que no ens has seguit perquè, per exemple, la Carme va fer un llibre sobre presó i dones. I la Carme i jo cada setmana, anem un dia a la setmana a fer una xerrada només de presó i dones, de feminisme i dones, com estan les dones a la presó i què s'hauria de canviar. Cada setmana. Soc voluntària de la presó de Puig de les Basses i faig tallers. Estic amb les famílies de Puig de les Basses. Vaig a Madras. O sigui, no és que m'hagin deixat. Una cosa és, a nivell personal, jo durant la setmana necessito fer la meva activitat. Ara, de denunciar les presons. Per exemple, la part... La Carme sempre diu, la Carme Forca diu, que ella s'ha tornat feminista a la presó. Jo dic, jo ja ho era. Per tant, no m'hi he pogut tornar, però aquesta part la denunciem constantment, programament, si al contrari, que seria de tot. I els homes, també, no sé, Josep Rull mateix va contractar amb Tele8 per fer un programa amb els presos polítics cada dimarts, l'està fent ara cada dimarts al Pujol de les Budolismes, per explicar que els presos socials no són tots delinqüents. Una cosa és el delicte i l'altra cosa és la persona. I cada dimarts... O sigui, jo crec que tots hem intentat. Altra cosa és que diguis, no hem format una associació, això, no, la veritat que no. Però que intentem
van... De fet, aquí va ser el primer que vaig dir, sí, aquesta és la meva cosa, no... L'altra cosa és que potser no... És veritat que no surten els mitjans, això sí, això sí que també la cosa, quan les aposiran, però també sortia molt més els mitjans la presó d'homes que les dones, també. Sí. Aquí entraríem en un altre debat, No sé si tenim molt poqueta estona, però vull donar també l'oportunitat al públic doncs, que faci alguna intervenció, en el que sí que demanem que sigui bastant sintètica o directa, no sé si hi ha alguna. Si no hi és, suposo doncs, que potser podem tancar amb una pregunta al final. Com és que costa tant que a Europa se'n faci ressò d'això, d'aquests casos tan flagrants de violació de drets humans, de faltes de llibertat d'expressió, de llibertat de premsa, de reunió, de manifestació, com pot ser això? A veure, no ens enganyem, Europa és una cosa i la Comunitat Econòmica Europea és una altra, i la Comunitat Econòmica Europea no ens necessita per absolutament res, perquè ja té una cosa que diu Espanya que els proporciona que nosaltres tenim, que és bueno, el que s'ha dit que és, econòmica europea, tot això. Com que no tenim ni diamants, ni tenim petroli, ni tenim res, ni la nostra pròpia gent, per a què punyetes s'han de ficar en contra d'un estat que ja el tenen al sac i ben lligat quan se buscaria un problema que, com s'està buscant ara mateix l'estat espanyol a Argèlia, que ho estan fent finament bé. Estic totalment d'acord, no? Perquè Europa s'ha convertit en una suma d'estats, més que... I potser, no sé, en quin moment el contracte social es va deixar enrere. Llavors el que hem fet és una Europa econòmica i política i hem deixat més la part social. I per tant, perquè s'han de posar nosaltres, que serà... Que... Jo crec que al final, amb la vulneració de drets, arriba un punt que forçosament hauran de dir. Però clar, és com una mica el borri del país del sec, no? Ara hi ha Ucraïna, després hi ha Turquia, llavors sempre hi ha... I de fet, potser vam ser una mica ingenua, no som una mica ingenues, perquè amb els morts a la Mediterrània no hem tornat a dir res, no sé, no posat res. Amb els corredors de gent a Síria, que si li hi ha assiliats, tampoc s'ha posat en res, amb els assils, amb els refugiats, o sigui, fer tancaments que no vagin a Europa perquè no estiguin. La part social no crec que queda molt per fer a Europa. Jo crec que sí, però acabar amb una nota una mica optimista, no soc un massa optimista, sincerament, no, jo com diuen els antics concentracionaris, no importa el meu optimisme o pessimisme, sinó que sepamos organitzar el pessimisme, no? Que és una algo molt important. Jo sí crec que els recursos presentats davant el Tribunal Europeu de Drets Humans tenen grandíssimes possibilitats de prosperar. Realment ho crec. No tinc una confiança enorme en la justícia, menys en una justícia internacional, però sincerament és tan flagrant i és tan gran la quantitat de vulneracions de drets, de garanties processals, d'equívocos, del judici, de la sentència i de tota la farsa realment que es va fer i que estan molt amb unes defenses impressionants presentats aquests recursos, jo crec que sí que cap la possibilitat d'una condemna a l'estat espanyol que seria tremenda realment en l'àmbit de la Unió Europea. El problema és la tardança, ja sabem, els anys, però jo crec que sí que hi ha possibilitats i que aquí hi ha un camí encara molt important per recórrer i estan tots els dictàmens que sempre s'obliden del grup de detencions arbitràries de les Nacions Unides, que es van treballar molt i van sortir tots bé. Tot això ho té la Corte Europea. Hi ha grans possibilitats realment que prosperen aquests recursos. Espero algun dia no reconèixer el contrari, però crec que no és una esperança perquè sí, sinó fundada. Sí, jo sé que per intentar tancar també amb aquesta voluntat doncs, positiva, no? si voleu fer una última intervenció, tenquem així la taula rodona. La meva manera tan positiva, jo crec que sí, que ho portem tot Europa, de fet ara en queden tres per portar, que són el Dalkin Forn, el meu de les Junqueras, els estem treballant ara, s'acaba el dia 15 de setembre, per tant, la primera setmana de setembre els presentem. Jo només em queda
que serà que ens donin l'error i serà un error moral i serà fantàstic. Ara, que això repercuteixi molt, jo sóc una mica... No vull tenir la gran expectativa per una cosa, per el que li ha passat a l'Arnaldo Tell. L'Arnaldo Tell li donen l'error, li diuen que el judici no havia de ser, es havia passat 6 anys a la presó, quan arriba aquí, què li diuen? Repetim el judici. Home. Espero que no passi. Tampoc vull deixar-ho amb una gran alegria. Jo confio perquè per força, perquè no hi ha res més. Deixo com últimes paraules. Simplement que serveixi d'exemple tots aquests anys, que no esperem a rebre ordres, que tots sabem el que hem de fer. No esperem que ningú ens digui el que hem de fer, nosaltres sabem el que hem de fer, organitzem-nos, lluitem per el que nosaltres volem, i si algú de dalt no s'atreveix a dir el que hem de fer, baixem-ho cap a baix que som més. És el primer lloc. En segon lloc, que la prudència no ens faci traïdors, a cap de nosaltres. I per últim, que tirant escombrant cap a casa, que qualsevol rei que passi per la guillotina és benvingut. Que és un espectacle que no veu prou nens, però pitjors coses que tenen a la teva gent. Que res del que ha passat serà en va i que només la persistència de la lluita, com diu ell, és el que ens farà anar endavant. I tant, doncs, si us sembla bé amb aquesta crida a la mobilitat i a la consciència, doncs tanquem. Volem agrair molt sincerament els serveis territorials de cultura que ens hagin permès l'oportunitat de fer aquí l'última de les Tardes Rodones. I abans d'acabar, em sembla que hi ha una sorpresa, un petit regal que un tarragonès, i en especial el president, us vol fer a tots tres. És el llibre del 50è aniversari de l'entitat que ha celebrat recentment i escrit també per un periodista d'aquí, de Ricard Nou. Gràcies, Ricard. Tant, és a dir, simplement el que volem que jo us recordo de la llengua del país, 50 anys també cultural, i també, sabeu que són 50 anys de lluita que va llibre de l'escola. Moltíssimes gràcies. La taula rodona, l'última de les que hi havia, us recordem l'acte del proper dissabte allà al Parc Savera. En tot cas, moltes gràcies als assistents i també als tres ponents de la taula. Moltes gràcies.